La notícia tràgica d'aquest cap de setmana a les comarques de l'interior de la província d'Alacant ha sigut la mort d'una jove de 27 anys a mans de la seva parella a la ciutat d'Alcoi. Una circumstància que s'ha donat en un dia especial per a la capital de l'Alcoià, que celebrava aquest passat dissabte el mig any fester. La víctima ha sigut degollada per la seva parella, natural d'Alacant, i que posteriorment ha intentat suïcidar-se llançant-se a un pati interior des d'un cinquè pis. No obstant, continua en vida a l'Hospital Verge dels Lliris de la ciutat i sota custòdia policial. El succés ha consternat Alcoi, que ha decretat dues jornades de dol i que va aguardar 5 minuts de silenci per la que és la víctima número 35 de la violència masclista enguany. Tot i que la investigació apunta a un crim de violència de gènere, aquest extrem encara no ha sigut confirmat. No obstant, des de l'Ajuntament d'Alcoi han convocat a tota la ciutadania a mostrar la seva més absoluta repulsa amb una concentració a la plaça d'Espanya. La ciutat no està disposada a tolerar més episodis de la que està considerada com a una de les grans lacres del segle XXI. Tot indica, i així mos ho tallarem, que es tracta d'un cas de violència de gènere que volem condemnar i rebutjar amb tota la nostra força. Estem molt farts de continuar en una societat que té que patir este dolor, que té que veure com les dones sofreixen aquest maltractament, que com són assassinades per les seves parelles. Prevenció, educació, protecció a les dones que pateixen aquesta violència de gènere, poder reforçar el funcionament i la capacitat de reacció davant d'aquests casos. Queda molt de camí per recórrer i el que hem de fer és treballar tots units. No existeix constància de l'existència de denúncies prèvies per maltractament d'entre la parella. D'ací que des dels serveis socials de la ciutat subratllen la necessitat d'educar des de ben xicotets als joves per a impedir aquest tipus de successos. Fer cas a les senyals d'alarma respecte als comportaments de la parella és altre dels possibles punts d'avís de que es pot produir un cas de violència masclista. Ara bé, el maltractament físic és només el pic de l'iceberg. Abans es donen molts comportaments previs que cal tindre identificats i, sobretot, denunciar per a impedir més casos com el registrat aquest cap de setmana a la ciutat dels Ponts. Control, cels, aïllament, poden haver moltes violències que ens costa identificar com violència econòmica, patrimonial, tot forma part de la violència psicològica. Més enllà de si n'hi ha violència física, que és la part més visible que la societat detecta, però n'hi ha baixa violència física abans d'arribar ahir, n'hi ha moltes violències a detectar prèviament. Aquests xiquetes ens eduquen de manera diferent des de l'etapa d'infantil a la vida adulta, i això es diu socialització diferencial, i això crea la desigualtat i la violència que veiem ja en etapes adultes. És superimportant previndre en l'escola, és el que denominem coeducació, i ha de ser transversal en totes les assignatures. Tant la gent jove com la societat pensa que la violència de gènere ja està erradicada i nosaltres, que tenim un contacte diari, veiem que es dona en totes les edats, en dones de diferents classes socials, ètniques, i que és una realitat amb la que convivim i que realment cada volta hi ha més casos, perquè també aquesta prevenció i aquesta sensibilització fa que les dones s'empoderen i tinguin coneixement de quins són els recursos per a denunciar. La principal tasca per a lluitar contra la violència masclista a la darrera ciutat colpejada per ella es centra ara en prevenir més casos via educació dels menuts.